Sí, deia que en la seva etapa com a president, senyor Mas, vostè ha reduït en més d'un 25% el pressupost de la Generalitat de Catalunya dedicat a la recerca, el desenvolupament i la innovació, el programa 57. Concretament, el seu govern, business friendly, ha retallat els pressupostos dedicats a innovació, és a dir, dirigits a les empreses, programa 574, un imponent 90%. El passat divendres 4 de juliol vostè va presentar la nova Estratègia Industrial per Catalunya. Un dels seus objectius és aconseguir que Catalunya assoleixi el 25% d'activitat industrial en relació al PIB. Li desitjo més sort que en el compliment de la promesa de reduir l'atur a la meitat de la primera legislatura. La meva pregunta és la següent. Quin pressupost públic addicional té previst dedicar el govern a la nova estratègia industrial que vostè va presentar? Té la paraula per respondre el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Senyor Lucena, no hem retallat només aquest programa que vostè ha dit, s'ha hagut de retallar tot. Suposo que vostè ho sap, això, no? O no se n'ha assabentat tampoc, que s'ha hagut de retallar tot. Sap per què? Li diré a la segona part de la resposta. Ara, dit això, política industrial, doncs miri, a curt termini no hi haurà més recursos. Hi haurà els que hi ha. Perquè ara el gran objectiu que podem arribar a tenir a nivell pressupostari, i vostè ho sap perfectament, és intentar no haver de fer nous ajustos i noves retallades. Per tant, estabilitzar la despesa pública de la Generalitat, que vol dir estabilitzar la majoria de programes, i esperar que les coses canviïn, que estan canviant a millor, i que l'operació política del país surti com ha de sortir, perquè aquest país que genera els recursos per invertir en això que vostè diu i en moltes de més coses, els pugui arribar a tenir a les seves mans, cosa que desgraciadament ara no té. Per la rèplica té la paraula l'il·lustre senyor Maurici Lucena. Gràcies, presidenta. La pregunta, aleshores, és per què va vostè organitzar aquest grandiloqüent acte del passat divendres, perquè jo estic d'acord amb vostè que té pocs recursos. Jo també li dic que jo els prioritzaria d'una altra manera, però això ja és cosa de cadascú. La de primer, en realitat, president Mas, és que, a banda dels fons públics procedents de la Unió Europea, la seva estratègia industrial no contempla compromisos pressupostaris concrets del govern. I vostè i jo sabem, segur, que aquest document, la Catalunya Industrial, que he llegit amb molta atenció, és una empalagosa i grandiloqüent operació cosmètica que en realitat el que fa és descriure el que la Generalitat de Catalunya ha de fer en qualsevol cas per obligació de la Unió Europea, que és dissenyar una estratègia prioritzant sectors coneguda com a RIS3, perquè sense aquesta estratègia no obtindrà els fons europeus. I és aquesta la raó per la qual obtindran vostès els fons europeus, però ho presenten com si aquí vostès haguessin d'afegir nous fons dels que no disposen. Per cert, vagin amb compte perquè vostès tenen una concepció tan generosa de la indústria, i segur que el conseller Mascolell estarà d'acord amb mi, que consideren com a indústria, és a dir, com a activitat manufacturera, activitats pures d'agricultura, ramaderia, restauració i turisme. Em puc imaginar el fart de riure que es faran a Brussel·les quan llegeixin aquesta descripció. En resum, el grup socialista esperava d'un govern com el seu, després de 3 anys i mig de govern, que presentés una política industrial i una estratègia industrial realment sòlida, programàticament, pressupostàriament i, sobretot, creïble. I li afegiré una cosa per acabar, president Mas. Molts dels assistents, dels empresaris assistents a l'acte del passat divendres, pensaven exactament el mateix que jo li acabo d'expressar. Moltes gràcies.